Virtón Agusté presenta. El magazín Bacala de la Rosu. El maquinón. Capítol Mensú. A les portes del nou mil·lenni, preveient la crisi financera global, la descomposició del teixit social tradicional i la dissolució de tot espai públic, un grup de presumptes estudiants de treball social i pedagogia, rebel·lant-se contra l'individualisme i la solitud de l'ésser contemporani, van unir forces per autofinançar els seus projectes de manera col·lectiva. Com se diu? Compartir, don... Oh, yes! Compartir, dono usted. Si vols començar? Compartir és un gust, c'est très joli. Compartir és un piacere. Compartir, dona gustat. Compartir, dona gustet. Compartir, dona gustir, rinin... No, ah, no, compartir, dona gustet. Ningú sabia ben bé d'on venien, com s'havien conjurat. Parlaven d'una èlit urbana de famílies d'extracció social mitjana-alta, de professions liberals, dels fills de la classe política de l'esquerra parlamentària enriquida en l'arribada de la democràcia. Altres fonts assenyalaven, però, a una nova tribu universitària decidida a trencar certs tabús socials respecte a l'autoritat i a la vigilància panòptica. La veritat, assumpte efímer i esquerp en aquesta edat postmoderna, depèn absolutament d'una probable mirada externa, aclarien els sectors més subversius. És que internet és una tradició nostra de tota la vida. El P2P és la tradició oral. Ah, és P2P? Sí, dona, això de per internet, que baixem la música... Ah, val. Renunciant a paradigmes obsolets de dubtosa utilitat en un nou escenari geopolític, assagen estratègies col·lectives per a construir comunitats fortes aprofitant les possibilitats que ofereixen les noves tecnologies. Ha arribat una nova era i el crowdfunding n'és la seva bandera. Doncs el crowdfunding per la comunitat suposa una possible forma d'empoderament en la mesura en la que no necessites tenir a cap gran productor ni cap gran empresa darrere, sinó que són els mateixos individus els que alimenten un projecte que després retribueix a tothom. Intentando ver qué similitudes hay entre el crowdfunding, esta cosa rarísima que no sé ni pronunciarla, y algo que hacíamos en los 70, por ejemplo, de lo que yo puedo hablar, los 70 quedan lejísimos por un lado, pero están ahí al lado mismo, cuando existía una cosa que se llamaba la clase obrera. Y la clase obrera reivindicaba cosas. Y entre otras muchas cosas, el objetivo final de esas luchas era la revolución social. Entonces, cuando se hacían huelgas, por ejemplo, había una cosa que se llamaba, es más fácil de decir que lo de ahora, que se llamaba caja de resistencia, para que la gente pudiera comer y soportar los días de huelga que hiciera falta. Entonces, el crowdfunding este tendría la similitud de que es... dinero que aporta mucha gente para hacer un proyecto, en este caso una película. Una similitud que se ve rápidamente es la gente con su propio dinero fuera del mercado hace lo que quiere hacer. El objetivo final sigue siendo la revolución social. Desde que conocí el crowdfunding no tomo diazepam. Me ha cambiado la vida. Los vecinos están súper contentos, tío. Porque ya no tenemos que hacer tantas fiestas para financiar la cupa. Y además, las asambleas 5 minutos nomás, tío. Hemos ganado en calidad de vida. El projecte emblema d'aquest nou moviment
és la Rose Movie, una pel·lícula que ha de representar els valors del col·lectiu. I amb amor a la paella. I diuen que tindrà una relació transmèdia. Una què? I consciència libre. Libre a tot el món. A tot el que tenga que venir. Ja. Vámonos. Nos vamos ya. Per un cantó tenim la pel·lícula, per altre cantó tenim la web que enriqueix el que és la pel·lícula i en diu unes altres coses. Per altre cantó podem tenir el que és un programa de ràdio, un programa de televisió, un magazín, XXX. A partir d'una història central, desenvolupar-la en diferents plataformes diferents. Però m'estoy liando. Les narratives dels mateixos sensors d'una història central... Què implica això en la narrativa contemporània? La irrupció de la postmodernitat i la imposició com a model predominant del collage i la fi de les grans narratives, el que es busca és no una narració amb el que seria l'estructura tradicional d'inici, nus i desenllaç, sinó un pastitxe d'expressions estètiques i a través de diferents formats. Clar, això té molta relació amb el que s'ha dit la mort de l'autor, perquè el públic no és només un agent passiu, no?, que va comprar l'entrada i va veure la pel·lícula de cine, sinó que es converteix en un agent actiu, és el que s'ha arribat a dir el prosumidor. Les noves llicències han canviat la manera d'entendre la cultura i la propietat intel·lectual, ja que ens ajuden a copiar-nos, a reinventar-nos, a multiplicar-nos, a mutar, evolucionar i, sobretot, a compartir. David contra Goliat, una aposta radical i valenta. L'empenta d'aquests joves és difícil d'aturar. L'establishment trontolla. Una nova era està començant. Una època d'objectius virtuals, de sinergies horitzontals, d'estratègies folklòriques revisitades a partir del fals mite de l'anonimat. El llinatge dels nous amos, mostrant discòrdia amb el seu probable futur de vells esclaus. I consciència libre. Libre a tot el món. A tot el que tenga que venir. Ya. Vámonos. Nos vamos ya.